Comissions Obreres ha emès un comunicat on ha exposat una sèrie de punts referents a la borsa de treball que Conselleria obri al Departament de Salut de la Ribera. Els representants del sindicat volen llançar un missatge de tranquil·litat i expliquen que aquest és un procediment normal a la resta de departaments. La borsa de treball per al personal estatutari i la conselleria tenia que haver-se fet des del principi. De fet, fins al 2003 estava funcionant en el 2003 quedaren 500 i escaig treballadors estatutaris que ocupaven la plaça pública i, i una cosa que era novedosa en tot l'estat espanyol, que era incomprensible, és que places públiques a partir d'aquest moment anaven a estar cobertes i contratades per personal de la, per personal de la empresa, per l'empresa sense ningú criteri. Segons s'han explicat des del sindicat, la borsa que obri conselleria és transparent i es regeix per criteris d'igualtat, mèrit i capacitat s'obri perquè per al dia 1 d'abril de l'any que ve, segons diu Conselleria, ja va rescindir el contracte en Ribera Salut, necessitarà personal. Aquest personal té que ser contratat de la borsa, no pot contratar-lo d'una altra manera. Això porta un temps, eh, necessita un temps per a, al final que la borsa quede en els mèrits, en la puntuació que cada un té. En aquest temps està una, una, una part que és un llistat provisional, en aquest llistat provisional, si no estàs uh, d'acord, pots alegar, i després ja per a que hi hagi el llistat definitiu. en aquest llistat definitiu, segons la puntuació, la conselleria contratarà. En aquesta bolsa es pot apuntar tot el món. Tot el món. Tant la gent, tant la gent que està treballant ara en l'empresa, com la gent de fora d'aquest de, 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 departament, inclús d'aquest departament. Entonces, per totes les ciutadans i ciutadans del T de, es poden presentar i tenen tots la possibilitat de poder treballar en aquest departament. No com fins ara, els ulls que podien treballar, i és l'única realitat que n'hi havia, era perquè tenien una afinitat familiar, una afinitat de partit o una afinitat ideològica determinada. D'altra banda, han explicat que el personal que actualment treballa per a UT amb caràcter indefinit no és necessari que ens escriga en la Borsa de la Conselleria de Sanitat. Perquè segons ens ha dit conselleria, aquesta que no se'n va al carrer, el personal, el treballador de la UT que estiga indefinit, no se'n va al carrer. I això és la, la, el compromís que ha fet conselleria als sindicats. No sabem com, perquè encara no s'han dit com, però que serà reabsorbida, és el compromís que té conselleria. La borsa, per tant, afecta principalment els treballadors eventuals. Són contratacions moltes voltes de 20 hores, de 10 hores, de 15 hores. Són persones que no tenen realment una, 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 un, un lloc de feina segur, D'aquesta forma, treballant i apuntant-se en la bolsa de conselleria, les contratacions que tindran seran de jornada sencera, el que donarà una possibilitat d'estabilitat en el seu lloc de feina, més que siga el En aquest moment no la tenen. Segons Comissions Obreres, a partir de l'1 d'abril de 2017, la Conselleria de Sanitat haurà de contractar el personal per anar cobrint les necessitats de la plantilla. I la intenció, segons s'ha traslladat a Comissions Obreres, és augmentar-la en unes 300 persones més.